Gràcies al seu innovador motor híbrid, el nou Kona híbrid elèctric combina una imatge atrevida amb una increïble eficiència de combustible. Els nous elements de disseny i la tecnologia intel·ligent, com els sistemes d'assistència a la conducció i els serveis de connectivitat, fan que aquest SUV et porti més lluny amb menys combustible. Aquest racional SUV amb bateria que es carrega de forma automàtica s'ha guanyat l'etiqueta Eco de la DGT amb un consum realment contingut, de 5 litres als 100 km, amb unes emissions realment baixes, de 90 grams al quilòmetre, i amb una conducció realment divertida i plaent. A nivell estètic, les principals diferències respecte al seu predecessor es troben a l'interior, tot i que la nova grella frontal més potent, els llums LED de conducció diürna i els atrevits panells posteriors, així com les llandes exclusives de 16 o 18 polzades i el logo híbrid a la part posterior, li proporcionen un toc més modern i innovador. Comentàvem, el quadre d'instruments sí que ha variat notablement, amb una pantalla de 4,2 polzades amb informació específica del motor híbrid i una nova pantalla tàctil central de 10,2 polzades amb sistema de navegació i infoentreteniment d'última generació. El seu funcionament i conducció són realment òptims, amb 141 cavalls i 265 Nm d'aparell, i sempre amb un flux d'energia molt ben compensat, que carrega i descarrega la bateria de polímer d'ions de liti amb una intel·ligència molt bona. El seu funcionament i conducció són realment òptims, amb 141 cavalls i 265 Nm d'aparell, i sempre amb un flux d'energia molt ben compensat, que carrega i descarrega la bateria de polímer d'ions de liti amb una intel·ligència molt bona. El motor és silenciós, progressiu i atlètic quan se li requereix, i el xassís transmet seguretat, eficàcia i una òptima capacitat de moviments en tot tipus de vies. El versàtil nou Kona híbrid elèctric inclou una imatge més definida i atlètica, a la vegada que manté el seu emblemàtic caràcter SUV. És excel·lent a nivell d'eficiència de combustible, i és que ningú va dir que reduir les emissions havia de ser avorrit. El motor híbrid combina una increïble eficiència de combustible amb un rendiment que emociona.